Aquest cap de setmana teniu una cita amb la música. Comença la temporada de festivals amb dues propostes ben diferenciades. D'una banda, després d'esgotar les entrades en la primera edició, torna el Cara B a la Fabra i Coats, amb dues jornades en què s'aplega el bo i millor de la música independent. De l'altra, comença el Guitar BSN, que fins al juny programa concerts d'artistes reconeguts, com Adrià Puntí, Noel Gallagher, Quimi Portet, Caetano Veloso i Amaral. Dissabte us animem a visitar la farmàcia, no pas per a vosaltres, sinó per a aquelles persones que no poden comprar els medicaments que necessiten. Se celebra la jornada de recollida de medicaments amb l'objectiu de recollir medicaments nous que no requereixen prescripció mèdica. Es destinen a les entitats assistencials, que ja han elaborat una llista amb els productes que necessiten els seus usuaris. L'any passat es van recollir més de 27.000 medicaments. I si us apassiona l'art, podeu contemplar més de 5.000 anys d'història a través de les peces que s'exposen a la Fira d'Art Modern i Antic de Barcelona. Hi ha més d'un miler d'obres d'art que inclouen pintura, escultura, joieria i ceràmica. També s'hi pot veure i comprar art oriental, africà i precolombí, peces d'arqueologia i monedes. Podeu caminar, fer salut i conèixer més a fons la ciutat amb el senderisme urbà. Aquest diumenge, una caminada recorre els carrers d'Horta. El punt de trobada és a les 9 del matí a la plaça de l'Estatut. A les sortides del Bernatresc no cal inscriure-s'hi prèviament i es recomana que hi porteu avituallament. L'organització, a més, està compromesa amb la reducció dels residus i el subministrament d'aigua es fa a través de càntirs. Hi ha propostes per a tots. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.